Quin que ha passat a recollir les carretines i aquell que vingui darrere bé. Hola. Hola, molt bon dia a tots. Benvinguts a sisena edició de la cursa que tingui pugui. Potser aneu puntuals, a la mitja. La sortida és d'aquí, és un poble d'aquí, aquest cantó. Se sent? Se sent? Se sent? Bueno, escolta, pren nota d'això, eh? Se sent? Un esportit. No pots aquell merder que no saps... Sí. La cursa comença d'aquí al cantó, de cara amunt. I ara podem pujar al principi, però després va planejant. Després entrareu en un cos de torrent, tot el cos que són perillosos, de pis està una mica perillós. Estàs allà i s'han ensenyat a mi. Aquella cosa que s'ha anat de tant. Sortim al torrent, també hi ha una raca, tant com el cap. Pocs moments abans de sortir.
5 segons, diu, el Lluís. Aquest és el poder, la cosa corta, bona cursa. Ah, no, home, no. Foli! Molt bé, molt bé. Espera que treguin el nas. Espera, espera. Espera que es vegi. Ara, va, bé, molt bé. Vale, tira amunt. Ara ja pots anar com vulguis. Va per l'esquerra. Sí. Disparo el girarant. Ells ara veuràs aquí a l'esquerra, el camí... El te... No entra pel meu carrer. No, no, abans, ara d'aquí un moment. Sí, sí, els esperem que passin tots, perquè els vull gravar tots aquí. Vinga, molt bé. Avança'l, si vols, perquè així es veu la distància que porta respecte al segon. A més, el número 1, eh? Ah, sí. Comença a agafar distància, aquest, eh? Està assenyalat ja. Ara, molt bé, perfecte. Sí, sí, ja pots parar aquí, ja pots... Temps real. Aquest és el número 2. O acabant, número 2. Però val, això ja està programat d'escala, no? Sí, es veu que sí. Com tot. Aquí el primer grupet. Déu-n'hi-do la colla que pugen, eh? Mira, eh?
A veure si ens hauran passat pel pont i els primers. Quin pont, aquell d'allà de la... Aquí l'Ortigós. Però només tenim 3 minuts, m'ha dit, des del primer. O sigui que ara girem ràpid i anem cap allà. Hòstia, és que déu-n'hi-do. Jo vaig girant, vaig girant. Jo aniré agafant-lo, sí, si no, no arribarem. Vaig girant i jo vaig agafant la cua. Aquests em sembla que no pretenen guanyar. No. Està movent el que necessitis, eh? Ara, ei! Adéu! Ja podem anar tirant, ara, si vols. Que ja els enganxaré, els últims. Vinga, fins ara! Vinga, vinga, adéu! I ja està. El punt quilomètric 3. Vola manar, eh? Ja ho has vist. Ara sí. Ara que... Per aquí és on han de venir. I veurem les distàncies en temps real. Real. Ja se sent el primer. Ja ve. Sí. Vinga! Vinga, amunt! Què t'he dit jo que vinga el primer? Vinga, tot! Sí. Ara veurem la distància respecte al segon. Se sentirà després això, eh? És igual. Això ja forma part del YouTube. Ep, aquí arriba el segon. Número 24. Vinga, nois, anem bé. Número 24, no número 2. Ah, no m'enredis els oients. El club de Vendrell són. Hi ha una petita distància. El primer i el segon. I ara segon en tercer, ara sentim... Ara venen els tercers. Vinga, nois! Aquest és el cinquè. Aquí ja van venint tots. Es van marcant les distàncies. Vigileu el cap, eh? És que porteu visera, sobretot. Sí, perquè ja n'hi ha un de portatejat. Tanto el cap. Aquí hem de dir que posin alguna cosa. Una senyal, alguna cosa, eh? L'any passat ja anàvem avisant, també. L'any passat també va fer... No, ara fa dos anys. Una terrestada, una... Aquell va caure de cul. Tanto el cap.
Andu. Tanco el cap. Tanco el cap. Gileu, gileu. Gileu el cap. És el José ja té feina. Sí. Gileu el cap, eh? No, que ara m'ha de portar. Ara m'ha de portar. Gileu el cap. Gileu, els que anem amb visera. Tanco el cap, eh? Ei! Vinga, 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 que ja arribeu. A veure. Cap, tanco el cap. Tanco el cap, eh. Vinga, anem. Tanco el cap. Cap. Vinga, Zara. Número 1. Vinga. Mirarem en temps real, si podem, la distància que porten. Pujant del torrent, del Papiolet. Encara no es veu ningú. Déu-n'hi-do la distància. Segur que serà el guanyador d'aquesta edició. Un dia gris, que cauen unes gotetes, però que segur que refresca. Cel bastant tapat aquest 7 d'agost pel matí. Encara no ve el segon. La distància és més que considerable. No es veu per enlloc. Ara, aquí tenim el segon. Dorsal número 24. Vinga, molt bé. Que eren els grans distanciats. I ara veurem sobre el grup que venia, o la gent que venia més o menys compacta. Si s'han marcat distàncies, ara ho veurem una mica. També té una distància considerable. És segur que... Aquí tenim el tercer i el quart. Vinga, fins ara. I els altres encara tenen una distància. Aquí ve el cinquè. Aquí tenim el cinquè. Primer que arriba a meta, guanyant la cursa. No veieu que era cursa? No creu, no estan baixant l'atleta, sisplau, gràcies. Un bon aplaudiment per l'atleta classificat, però no tot s'ha entrat. Igual que l'any passat, un bon aplaudiment per ell. Jo no tenia cursa, no vols estar... Segons l'atleta. I com que l'any que l'any passat s'hi ha portat avui a la seva cursa. Un bon aplaudiment per... Thank you.
Va, Jordi! Vinga, Jordi! Aquí venen un grupet. Va, Jordi! Molt bé. Molt bé. Estava a 37, 1, el rebaixat gairebé 2 minuts i pico. Una gran cursa. Esperat, us sortegeix 4 ampolles de cava que me'n sobra. Espera, Lourdes. Eli, la hacemos una foto. Gràcies a les seves assistències, alcalde, a la seva regió d'esports. Veus qui sou, eh? 204. Et dono dues amb el tritoqui, vale? 107. 45. 25. 45. 45, eh? No, això és allà, Nicolai.